molt bon dia. Em fa molta il·lusió estar aquí amb tots vosaltres, acompanyant amb aquests cors que bateguin ben forts, sempre ben forts i ben sants. El poema que vaig a llegir es diu El dia que jo vulgui, qualsevol dia. El dia que jo vulgui, qualsevol dia, cercaré enmig de la boira un núvol de sol i m'estiraré dins d'ell, mandrosa i eufòrica de vida. M'embolicaré amb cançons llangueroses i dibuixaré rostres blaus. Parlaré amb el silenci i dormiré dins l'huracà. Així de senzill, el dia que jo vulgui. Em menjaré els dubtes i em beuré l'aigua de pluja a globs. El dia que jo vulgui em vestiré de flor i abraçaré la natura intensament i els arbres m'acolliran dins dels seus troncs retorçats de melangia, donant-me escalfor el dia que jo vulgui. Qualsevol dia, potser sigui boira, sol, pluja, natura, vida. Molt bé, noia, molt bé.